Hola, sóc en Roger de Fotologístics i avui us explicarem com fem fotos d'acció de ballarol com aquesta. Comencem! Quan fem fotografia de ballarols al posader, pot ser desesperant intentar enganxar-los mirant pel visor. Us explicarem quina tècnica hem de fer servir per fotografiar-los millor. Per fer aquestes fotografies ens caldrà un cable disparador. També ens caldrà tenir els botons dissociats. Aquest botó d'aquí només dispararà, mentre que aquest d'aquí darrere servirà per enfocar. El que farem serà enfocar la branca i deixarem prou espai per no tallar les ales, tant per dalt com pels costats. Per tant, necessitem trípode. Quins paràmetres necessitem utilitzar? Com que volem aturar el vol, necessitem molta velocitat. Us recomano una velocitat superior a 1000. Si ho veieu necessari, podeu pujar una mica el diafragma. Però no massa, ja que el fons el tenim molt a prop i no volem que ens surti enfocat. Si és necessari, haurem de pujar una mica l'ISO. I comptes d'esperar, mirant pel visor, el que farem serà mirar des de fora. Un cop posats tots aquests paràmetres, ens esperarem a veure-la arribar sense mirar pel visor i dispararem. Si t'agrada el nostre contingut, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal i activar la campaneta. I recordeu, mostrem la natura per conservar-la.